L'Atlètic Ripoll va perdre el primer partit de la temporada al grup 4 de la segona divisió femenina. El conjunt que entrena Cristian López no va poder superar el Torelló, que es va acabar imposant per un mínim de 0-1. L'equip de Ripoll va sortir millor posicionat al terreny de joc, encara que una de les primeres ocasions la va tenir la davantera visitant Griselda Soler, al minut 9, tot i que no va estar encertada de cara a porteria. A partir del minut 30, el Torelló es va fer amb el pes del joc i abans del descans va tornar a tenir una bona ocasió, però el xut de la davantera Carla Gardeta va sortir per sobre del travesser. Amb l'empat a 0 es va arribar al descans. La segona meitat va començar amb el gol visitant que va aconseguir precisament Carla Gardeta després d'un fort xut des de fora l'àrea i quan es portaven només 3 minuts de la represa. Les ripolleses van buscar el gol de l'empat, però el Torelló es va poder tancar bé en defensa i fins i tot amb alguna contra va portar perill a la porteria local. Una d'aquestes ocasions la va tenir la jugadora Júlia Díaz, que va acabar topant amb la portera local. El 0-1 ja no es va moure i el tècnic local lamentava la derrota i considerava que el més just hagués estat un empat. Molt igualat, dos equips de la part alta, on crec que el just era l'empat. Hem tingut primer a la primera part algunes ocasions i elles han transformat les que han tingut a la segona. Un empat era el just, però bueno, una derrota amb mal gust. Per la seva banda, el tècnic del Torelló es mostrava satisfet amb la victòria, tot i que també considerava que al seu equip li havia costat entrar en el partit. El tècnic creia que amb el marcador a favor el seu equip va poder desplegar millor el seu joc. La primera part la valoraria que les meves jugadores encara estaven a Torelló, no havien arribat aquí a Ripoll. I després va a partir del minut 30, s'han començat a despertar i s'han ficat dins del partit, perquè fins al minut 30 no hem estat dins del partit i ens podia haver costat un gol que ha estat una ocasió bastant clara del Ripoll. Les ripolleses juguen la propera jornada al camp del Vila-sacra, mentre que el Torelló té jornada de descans.